Quart Ignasi Agullà ho farà en una vintena. Més, es presentarà a 132 municipis, la majoria amb Esquerra, però també ha tancat 20 candidatures amb iniciativa, per exemple, a Lleida. A 1.000 localitats més, aniran sols. La coordinadora de territori, Marta Casamitjana, ho ha explicat a RAC1. I per què Esquerra Republicana no funciona el que s'hi va donar? Sobretot en gener, amb els dos partits, que nacionalment el dret de decidir és el mínim. I per l'altra banda, les polítiques de Catalunya, sobretot en el baix, en la baix de l'Aran, en el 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 baix de té decidit com s'hi presentarà. Però tots dos veuen en bons ulls sumar-se a la llista del republicà Alfred Bosch. 2 i 8, Grècia assegura que es pot fer càrrec dels pagaments mediats. Que en quantes així ho ajuda de les informacions del partit de govern d'accessibles no té prou. Per anar